Aquesta papereria del centre del poble ha estat l'administració encarregada de vendre el bolet i orgullosos des de primera hora ho anuncien amb un cartell a la porta. La seva propietària s'ha despertat amb la notícia. La sensació, pues, m'han pegat nàusees, la veritat. L'emoció és molt... és una alegria molt diferent, perquè malament els oblidin que han donat un premi, nosaltres no ens oblidem, sobretot si són premis que sap que pot solventar qualque problema, qualque persona, saps? La nova s'ha escampat ràpidament, sabent que l'afortunat és senceller i els que el coneixen se n'alegren per ell. Una cosa molt guapa, molt guapa, molt guapa, que molt hagués pogut tocar en altres, però és qui va crec que de disfrutar en salut. Que pugui disfrutar molt d'anys, en la salut del món. Tenia el bolet, ja m'he hagut de veure més, però no m'ha tocat jo aquesta vegada. No ha hagut sort. Esperem que la pròxima vegada m'ho toqui. A Sencelles avui no es parla d'altra cosa i tots fantasien amb el que farien en 400.000 euros si els haguessin tocat a ells. Jo els posaria en el banc per quan seré veta i necessitava d'anar a una residència i que tingués dos més que em bastassin. Primer de tot crec que tindria molt de nervis i després supos que, no sé, repartir doncs a família i alguna més, no? Ajudaria el meu fill a fer coses que li fan falta. Cercar un lloc que faci fred, perquè això no és aguantador.